com pensem que la manera d'aprendre a fer tot això és fer-ho, perquè que expliquem, bueno, és curiós, ja està bé, però no, us hem preparat tres capses, llavors sou 12 persones, en crec, o sí, feu, no? Sí, 12. Fem tres grups de 4, no hem preparat un joc ni cap dinàmica, us deixem escollir. Vull dir, si algunes treballeu juntes, potser és curiós que estigueu a diferents taules, perquè després podeu compartir haver viscut diferents experiències. Llavors anireu a la taula i a la taula hi ha unes capses. Quan obriu la capsa, el primer que hi ha és una cartolina on us planteja un repte. Val? El repte és crear una obra d'art efímera, de carrer. Totes elles, les tres, tenen alguna cosa a veure amb algun dels artistes que hem vist. I dintre de la capsa teniu els elements que necessiteu per fer-la. Estarem jo i l'Anna i la Vanessa per dubtes i per començar. Llavors, la idea és que cada grup faci la seva obra. Una mica, el que us demanaríem és que no és simplement a ver qué sale bonito y corto y pego y manualidad, no? Sinó que la pensem una mica, sobretot pues, el que has dit abans, no? On la fem, què volem transmetre, que, vull dir, una miqueta anar més enllà. Llavors, la idea és que deixeu-vos un marge de temps, ara mirarem l'hora, i quan acabi, cada grup expliqui a la resta què és el que han fet. Sí que pensem que si us sobra temps estaria bé, aniria bé per tots, que al final féssiu com un petit escrit per cada usa i per compartir de quins temes penseu que podeu treballar amb aquest tipus de tallers i amb aquest tipus, vull dir, havent fet això, doncs puc treballar l'acceptació de les diferents mirades, de la diversitat, puc treballar el diàleg, puc treballar la pertinença al grup, puc treballar una mica quins aspectes o quines competències creieu que amb els vostres usuaris, si us poséssiu a fer un treball com aquest, podríeu treballar, perquè les tiréssiu al màxim per al vostre dia a dia. La nostra consigna era recuperem. En aquest espai hem de buscar allò que podem reconstruir i utilitzem els materials de la caixa. Doncs el primer que hem fet és estar a la sala, el primer que hem fet és obrir la caixa i veure quins materials disposàvem, fent escampall, ho hem tornat a recollir i després hem fet un recorregut per l'espai per veure què volíem, on volíem intervenir. Ens hem posat d'acord que hi havia unes esquerdes al terra i hem començat a treballar sobre aquestes esquerdes. En aquest sentit, també hem aprofitat les paraules de l'exercici anterior i també les hem incorporat. I ja és una opinió personal, el que ens ha passat una mica a l'hora de treballar ha estat la impulsivitat de començar a fer, no? Del fer. No? Estàvem com molt engrescades i molt animades, no? En el fer, però és veritat que no ho hem consensuat de primeres, no? Sinó que cadascuna ha anat com a buscar una rajola trencada, no? I anar-la fent la seva pròpia intervenció. I si després hem dit, bueno, fem un nexe d'unió, no? Una comunicació, i aleshores és quan els materials han començat a circular en els diferents espais que teníem, no? I és... hem pactat ràpidament una miqueta, no? De que anés aquesta interconnexió. Exacte, connexió, no? A mesura que anàvem fent, s'ha anat d'una manera bastant fluida, no? Perquè hem començat de manera individual, però després les peces han anat com encaixant i trobant un sentit i compartint també idees, vinc amb això, vinc amb l'altre, com ho podem fer, i d'alguna manera pensant també que això era una cosa efímer, de moment poc permanent, i malgrat la connexió que hi ha aquí, doncs també veiem que hi ha aquesta part aïllada, no? Però que forma part de... Tampoc ha estat d'una manera predeterminada, no? O premeditat què sortiria. Havíem deixat passar bastant el que en el moment ens trobàvem en l'elaboració del moment. Bastant performance. I bueno, l'objectiu final, no? Quins ens hem apuntat? Bueno, objectius sí. Finals... reflexions. Bueno, doncs diverses, no? La idea aquesta que ens proposaven en un principi que eren de...
els recursos per a crear i acomplir aquest objectiu que ens han reptat en el moment de, com diu aquí, de recuperar l'espai, no? I aquesta obra que ens han presentat a la presentació, bueno, al PowerPoint abans. L'observació de l'espai, perquè també ens han fet buscar què havíem de recuperar i què decidíem i a on. I d'una esquerda, doncs, després n'hem vist que n'hi havia diverses, i amb la qual doncs, també ens ha donat un espai determinat a cada una, no? De dir, jo treballo aquí, cadascú ha trobat el seu petit recull, després doncs, aquesta visió més àmplia, que al cap i a la fi ens ha portat també cap a la integració i a compartir les idees i l'elaboració del resultat, que és aquest. També bueno, ens ha portat doncs, això que abans has dit, a consensual, el que volíem recuperar, i un treball individual i al mateix temps de les zones determinades que ha conduït bastant d'hora també a aquesta connexió de trobar una relació entre el que fèiem de manera més individual, perquè clar, veies treballar l'altra persona o l'altre costat i què està fent, no? La curiositat i que em puc connectar amb allò que m'aporta l'altra persona per lligar-ho tot amb un sentit, d'aquest sentit de recuperació. Pensant cap a on podem, aquests objectius plantejats, que estan relacionats amb altres idees que podem desenvolupar en els nostres col·lectius que ens trobem professionalment, a la realitat també, perquè doncs, a partir dels materials, si sapiguessin que tinguéssim la capsa buida, en què l'ompliríem? I allí podríem posar, doncs, relacionar aquesta idea de construir també, perquè és una R més, no? Amb el tema de reciclar, amb el tema, doncs, no només reciclar el material, sinó també reciclar-nos nosaltres, com a un treball personal de recuperar, no? Quan parlem de recuperar també parlem de, no només, es relaciona molt amb el medi ambient, però és que nosaltres formem part d'aquest medi. D'alguna manera, doncs, tot el treball personal també es pot veure implícit. Doncs la cohesió de grup, la interacció, integració social i el sentiment de pertinença a l'equip o a la comunitat. També ens ha proposat un canvi de mirada de l'entorn i la realitat, una connexió amb aquest entorn, amb el grup, en aquest context real i del moment, perquè sigui amb més temps de durada o menys el que trobem per construir sempre està canviant també. També el tema de les cures, no? Bàsicament hem arribat a la conclusió del tema de les cures. Si tens cura del teu entorn, del teu espai, crees un vincle, te'ls fens teu i aquesta relació. Si no tens cura del teu entorn, no hi ha aquesta desconnexió. Llavors, el fet de que sigui un acte tan actiu de prendre cura de l'entorn, al fons és com si prenguessis cura de tu mateix i de la teva comunitat. I això realment és bastant, no? Que hem tingut aquesta sensació de tenir cura d'un espai, tens la cura de la societat, de la comunitat i d'un mateix. Sí, moltes gràcies. Jo crec que això, no? Aquesta idea de que et veus les coses d'una manera diferent, li fas un plantejament, no? I tu mires d'una altra manera i aquí pots intervenir i com intervens. I també és molt bonic aquestes coses que passen a nivell de grup, no? De, com a vegades nosaltres també les decisions són vostres, no? Com hi ha vegades decideixes que sigui una cosa de grup i que el grup funcioni, o a vegades dius, vale, doncs primer hi ha un treball més individual de grups petits, i després això s'ha de sumar en grups grans. I són maneres de diferents propostes de treballar de manera diferent i passen coses diferents i cada grup és un món. I una cosa més que també trobem important és que d'alguna manera, sense paraules, ens hem comunicat. Clar. Mm. I és un altre llenguatge en què no sempre és la paraula el que pren el seu protagonisme. I les hem utilitzat, les paraules, perquè hem utilitzat les nostres paraules, però en l'acció hem volgut donar a transmetre doncs, també aquesta connexió, no? de tot plegat. Per això que deies, no? Que primer cadascú ha anat com fent i de cop i volta dius, hi ha algú al costat, i tu què estàs fent? No? Aquestes connexions més espontànies a vegades. I què falta? Que formen part del nostre dia a dia. Més? Vale, pues nosotros teníamos que la consigna de intervenir la ventana y también plantearnos desde qué punto de vista se mira, desde adentro, desde afuera y bueno, una idea que transmitir. En un principio tuvimos la idea de contraponer, digamos, elementos de la naturaleza dentro de lo que veíamos fuera, que eran ventanas cerradas, espacios cerrados, muy, ¿no? Ciudad, muy
muy rígido, muy duro, sí. Entonces, bueno, se nos ocurrió pensar en la idea de poner el logo, sí, digamos, las manos de la salida de emergencia como una salida a esto que se ve desde la otra perspectiva y una entrada a la naturaleza. Después, dentro del proceso creativo, han surgido otras cosas. Bueno, hemos planteado la silueta de la compañera. Sí. Como que yo está... no entendía bien porque me querían que no me moviera. Ha ido cambiando. Claro, yo estaba sosteniendo para que pudieran hacer las manos y de dentro me decía, pero no te muevas. Digo, pero ¿qué están haciendo? Ha ido cambiando la idea, pero bueno, creo que más o menos se ha entendido lo que queríamos expresar. Un contraste, ¿no? De entre lo que se ve desde afuera y lo que nosotras planteamos desde dentro, como un escape, una salida de la ciudad. Y bueno, este es el hecho de que os hemos hecho sentar a todas en la silla porque desde esta altura pues se ve, o sea, hay la raya que separa el balcón cerrado, que es la idea que hemos dado de una ciudad cerrada, y luego ya lo que es la naturaleza, ¿no? Que nosotros abrimos la puerta y salimos y nos encontramos a la compañera sentada y tan contenta. Uh-huh. ¿Eh? Y bueno, esto es lo que queríamos. Y también esto de que tampoco es tan rígido, ¿no? Porque por eso también esto traspasa un poco los límites, que siempre los límites están matizados, ¿no? No es que todo siempre sea tan abierto, cerrado, que siempre están estas cosas que, bueno, que... están integradas dentro. También queríamos traspasar un poco por aquí, pero con cartulina. Pero bueno. Gracias. Para la próxima. Los límites del arte también. Y bueno, a nivel de grupo, pues hablo por mi experiencia. A mí creo que me ha servido un poco, por ejemplo, creo que les serviría a los usuarios con los que yo trabajo. Para el tema del trabajo de la tolerancia a la frustración, ¿no? Porque, por ejemplo, yo en muchos momentos me he sentido que ellas igual estaban agregando cosas y yo no las quería agregar, y entonces era una lucha interna entre, vale, pero estoy en grupo, ¿no? Como aceptar que igual la obra no va a quedar como tú quieres, pero se enriquece o cambia, ¿no? En general, el colectivo de autismo, que son tan rígidos, pues esto les costaría mucho, pero es interesante. No sé si queréis decir algo más. No, yo creo que para tu trabajo va perfecto, porque claro, primero hemos hecho como un boceto, luego del boceto, cuando lo hemos ido a plasmar, no tenía nada que ver porque han ido surgiendo las ideas, ¿no? Pero sí que es verdad que creo que a todas nos ha pasado algo, decir, pero ¿qué está haciendo? Si no es lo que habíamos quedado, sí, ¿no? O sea que, pero bueno, es lo que decimos, que lo importante es el significado del resultado final, no es el resultado final de cómo ha quedado plasmado, ¿no? Uh-huh. O sea, siempre es, pues, el resultado. Sí, però també és molt interessant aquesta idea del procés artístic, què passa, com interacciones, sí, sí. No? Aquest punt de que la companya ha sortit a buscar una cosa i s'ha trobat que de cop era la model, no? Jo crec que són les coses boniques que també passen, que llavors que no és, tu tens una idea, però l'has de canviar, i al final és això, la vida tu tens una idea, però vas canviant a mesura que passen coses. Jo crec que això és una cosa... Vas encontrando azarosament, claro, que en el cotidiano, claro. No necessites una gran producció per encontrar-les, que les tienes ahí. Uh-huh. Entonces es descubrir-les y poder integrarlas dentro de ese proceso. Clar, és que aquí han sortit molts temes, no? Sí. Límits, atzerós, canvis, errors, tolerància... Tolerància també ha sigut un... Clar, suposo que per treballar amb gent TEA no pots treballar la flexibilitat a aquest nivell, has de fer passos molt més petits perquè ells necessiten... Sí. Aquest és el recorregut que farem i ells lo interioritzen i se lo organitzen. Clar, si de repente els dius, ara haremos 73 recorridos diferentes... Se van a casa. Però sempre d'haver-ho experimentat nosaltres, podem treure el nivell que vulguem de cada un d'aquests treballs segons els nostres usuaris. Mm-hmm. Clar, per això són molt... Quan ho fas, les vivències que tens són molt diferents que quan fas una proposta, no? Llavors, una cosa que també m'ha après, és molt interessant fer primer tu la proposta per veure quines sensacions tens perquè després pues, les podeu adaptar molt millor, no? Pues, potser abans també parlàvem, a vegades va bé tenir molt material o
però a vegades va bé tenir poc material i això fa que el resultat final sigui molt diferent. O si són nens que necessiten més, o usuaris, doncs fas menys material, no passa res. En canvi, és com hi ha gent que necessita més, doncs poses més. Vull dir que són diferents opcions i sempre el resultat serà diferent. Potser amb segons quins usuaris pots fer que individualment cada un faci una finestra, però després s'expliquin les diferents finestres i llavors és una mica que nosaltres treballem molt en un taller que li diem una obra, mil històries. Al final, de cada un dels tallers o reptes que planteges, des de la vivència personal de cada un, els resultats són totalment diferents. Llavors pots treballar a partir dels resultats i no a partir del tindre que acceptar que l'altre toqui el que és meu. Vull dir, hi ha diferents maneres de fer-ho. O que després busca un punt comú, perquè segur que hi ha un punt comú. No? És com aquesta, grups que a vegades costa molt trobar nexes d'unió. Bueno, doncs anem a buscar petites coses, o primer treballa això que dèiem, d'un en un, de dos en dos, i després posar en comú, perquè vas com treballant el grup, no? El grup també és una cosa que s'ha de treballar i s'ha de crear i tu has de plantejar dinàmiques que hi haguin aquestes interaccions de grup, no? De canvi de gent, de fer propostes i propostes així molt diferents, ja heu vist, que amb pocs materials es poden treballar moltes coses. Ja que nosaltres hem començat a pensar, no, després no hem argumentat o no li hem donat a lo millor la coherència per explicar-vos-ho a vosaltres, no? Sí que l'hem pactat una mica entre nosaltres, però bueno, la proposta és que ens donen senyals, no? I a partir d'aquí pensem què volem fer, no? Si és... I cadascuna portàvem una idea, no? Primer hem començat com des de lo micro, no? I entre nosaltres hi havia com... transformem cada senyal a veure què i què ens surt, o fem un discurs i utilitzem les senyals per donar el missatge que volíem, no? I bueno, hem anat trobant com l'equilibri entre les dues coses. I hi ha hagut una cosa que és la meva opinió personal, però totes hem tingut la sensació que la senyal ens donava com una indicació concreta, no? I una norma. I en certa manera la volíem transformar, aquesta norma. Volíem refer-la d'alguna manera i que impliqués altres coses, o missatge contrari o que ens suggerigués a alguna altra cosa, no? Que les normes, no, ens serveixen per moure'ns, però també ens col·loquen en una situació molt rígida i volíem que el missatge que donés no fos de rigidesa. Aquesta és la meva sensació, que he tingut la sensació que compartíem, eh? No sé si ha sigut així o no. I... bueno, hem començat amb l'estop, no? I al transformar l'estop, amb les altres hem anat veient el que a la Olga li ha suggerit les tecles d'un piano i hem dit, ostres, doncs ens suggereix música i a partir d'aquí hem dit, bueno, doncs a lo millor podria ser la senyal en diu tu pots i diversitat d'exemples que podríem fer, no? En un espai a lo millor compartit amb la gent amb la que estem, de dir quines coses podem fer, no? I són normes, no? Són aquestes normes transformades amb aquelles inquietuds o amb aquelles ganes que tenim de fer. Amb art, no? Amb art, d'art, sí. De diferents disciplines, sí. De jugar, no? Des de l'art plàstic, no? Pintar, dibuixar, bueno, amb la música, el ballar, des dels 50, el teatre, el collage, vull dir, són jugar entre les diferents arts i tu pots crear, ser creatiu i a partir d'aquí, això, no?, inventar i sortir, no?, fer d'aquest marc una mica més ample o moure't amb ell d'una manera diferent. No sé si hi ha alguna altra cosa així. I això, l'equilibri, no?, hem començat això que deia ella, no?, de dir, bueno, doncs, cada senyal el transformes, si fèiem el missatge, i al final hem tingut dos senyals i a partir d'aquí, no?, el missatge ha acabat de tenir el sentit i llavors les altres senyals han sigut en base a aquest missatge. Bueno, és potent el pot, sí. I que està aquí, además, sí. Fuera, com el marge, com el títol, no? Clar, exacte, sí, el pot. És potent. Una altra cosa que ens ha passat, no?, que al principi volíem donar com el missatge molt concret, no?, de amb el pots hem dit, bueno, doncs girem la T, no?, i hem dit, bueno, o pots, i una altra cosa que ens sortia era amb aquest pots tu, i hem dit, bueno, és que pot ser amb menys, diem el mateix, perquè girant la P ja et suggereix directament una altra paraula, no cal fer-ho tan explícit, i a cadascú que ens suggereixi el que sigui, no cal, perquè ja t'està interpel·lant, ja ets tu qui mires i ja t'interpel·la tu, no? Llavors és com allò, no?, que ho vols fer com tot fàcil, tot filat, no?, tot, però al final
amb una cosa més simple t'interpel·la igualment. I bueno, aquesta reflexió sí que l'hem fet una mica i ens ha servit, no? Com de dir, bueno, doncs potser traient-li coses, dones el mateix missatge i no ets tan directiva. Sí, sí. Claro, sí, sí, el que el espacio de la interpretación esté más abierto, que no sea tan dirigido. L'història hi és, l'història hi és. Cadascú se la pot crear. Exacte. No cal explicar-lo en paraules, a més a més que la imaginació poder. No, molt xulo. Buscava la Olga perquè opines, però no hi és. Ha marxat. Ha hagut de marxar, companya.